Com cada 12 d'octubre arriba l'aplec de la Salut, que ha sigut, en aquesta ocasió, més emotiu que mai. Hem volgut pujar al Puig Madrona per primer cop a la història en honor al company Santi Barnils. Aleshores, jo el que podria fer és un present en el seu fill Roc i en el seu germà Jesús. Els geganters han fet pujar en Joan i la Marieta des de Can Montmany fins al turó per homenatjar Santi Barnils, que va morir el mes de març d'aquest any i que va ser un dels fundadors de l'entitat gegantera i ideòleg de fer pujar els gegants a l'aplec de Sant Medir. S'ha aprofitat el moment per fer un regal al fill i al germà de Barnils, una reproducció en miniatura dels dos geganters de Sant Cugat. Des de la MD de Valldoreix han celebrat el gest dels geganters. Bueno, és un homenatge que han fet els geganters als membres dels seus. Bueno, l'MD en tot moment dona suport a totes les actuacions que es fan a través de les entitats, no? I però bueno, posa en relleu doncs, que un dia tan important com aquest, per lo que significa, doncs, s'hagi celebrat aquí, no? A l'esplanada de la Salut. No? Com ja és habitual en els últims anys, i tenint en compte el risc d'incendi, la gent ha hagut de portar fins a dalt de l'ermita el menjar ja cuinat. Una vegada allà, hi ha hagut jocs per als més petits. Aquesta zona emblemàtica pels veïns de Valldoreix és ara motiu de disputa. Fins fa uns anys, la zona, i literalment l'ermita, estava dividida entre el Papiol i Valldoreix i Sant Cugat. La Generalitat va canviar el límit territorial i ara la zona pertany exclusivament al Papiol. Valldoreix i Sant Cugat han recorregut aquesta decisió. Era més enllà de la propietat del que pugui ser l'ermita, està doncs, el sentiment de la gent de Valldoreix, que cada any ho ha anat celebrant, i per tant el que l'ermita deixés de ser en cas de Valldoreix no crec que això fos motiu perquè la gent no pugés aquí dalt i ho celebrés, com també penso que l'Ajuntament de Papiol no posaria cap impediment al fet de que nosaltres poguéssim gaudir de l'espai i de l'ermita, no?